Bona nit i benvinguts a Motor a Fons. Torna la Fórmula 1 a TV3. Uoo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 o
Berlos, és el que deia el missatge que em vas deixar al contestador. Farem el programa des del circuit de Catalunya. Vine a Montmeló. Volia dir, vine a Montmeló, al circuit de Montmeló, no a Montmeló. Quina confusió més tonta, no? Deia que torna la Fórmula 1. Aquesta setmana entrenen al circuit de València i d'aquí 15 dies seran aquí, al circuit de Catalunya. Uou! Una temporada amb moltes novetats. Oi que sí, Francesc? I tant, Merlos, moltíssimes novetats! Eh? Ah, que potser vols que te les digui. Bé, doncs la primera novetat és que aquesta temporada els pneumàtics seran més tous i això obligarà els monoplaces a fer servir més rodes. Serà una cosa així. No, Francesc! Faran servir més rodes, però no totes alhora, sinó que les canviaran més sovint. Ah, ja em semblava a mi una mica estrany. Una altra novetat d'aquest any serà el nou xassís. Jesús, sembla que t'has constipat. Té un mocador. No! No estic refredat, Francesc! No estic refredat! Parlava del nou xassís, el bastiment. Sembla que Ferrari estan molt contents amb el seu nou xassís. Oi, Francesc? Doncs sí, tan contents que els mecànics ja canten... Xassís! Xassís! Xassís ganar el Madrid! No t'ha fet gràcia, oi? Em sembla una broma pèssima. Alguna novetat que vulguis destacar abans d'acomiadar? Sí, segurament la novetat més destacada d'aquesta temporada és el ball de pilots. Et refereixes als canvis i intercanvis de pilots en els equips de Fórmula 1? No. Em refereixo al ball de pilots que es va celebrar la setmana passada. En tenim unes imatges. Mira! Aquest és el Kartikeyan ballant un vals amb Kovalainen. I aquest sóc jo ballant un tango amb Fernando Alonso. Impressionant! M'estàs dient que vas ballar un tango amb Fernando Alonso? Per cert, Francesc, encara portes el meló? Sí, no sé per què.